Ara tornem a posar música? Sí. Aureli, que s'ha estovat amb això de la ceguesa. I han acordat amb el Paco que si no puja molt el volum de la música no el denunciarà. Voleu alguna cosa per menjar? No, gràcies. I què? Com heu quedat? D'aquí un parell d'hores. Com abans hi tornem al penjoll, millor. Aquest cop ja aniré sol, eh? Sí, home. No sabem què farà quan el tingui. I si no et deixa anar? Clara, al Radovan no li interessa que hi hagi Martí. Max, aquest tio és perillós. Li vaig dir que hi aniria sol. No vull que es pensi que l'enganyo. Ja està decidit. Portes el penjoll? M'ha costat molt aconseguir-lo. On és? Vull garanties. Garanties de què? Com sé que ens deixaràs tranquil si et dono el penjoll. T'hauràs de refiar de mi. El que sí que et puc dir és que si no me'l dones de seguida, el meu amic s'entretindrà amb tu una bona estona. Havia d'assegurar. Jo ja he complert la meva part. Ara et toca a tu complir la teva. Em sap greu, però la cosa no funciona així. Benny, hola, sóc la Clara. Sí, tot bé. Escolta, perdona que truqui el mòbil, però és que estic buscant el Max i no... No, és igual, ja el trucaré al vespre, eh? Vinga, adéu. Max... Però pots saber on t'havies ficat? Pensava que et trobaria al quiosc. I no em podies haver trucat? No has vist els meus missatges? No, és que m'he deixat el mòbil a casa i quan me n'he donat ja estava al metro i no volia fer tard a la cita amb el Radovan. I què? Com ha anat? Ja té el que volia. Així de fàcil? Coneix gent a la presó. M'ha amenaçat que si la policia en sap alguna cosa matarà el Iago. Li he promès que tindríem la boca tancada. Ja. I si ho fem ens deixarà tranquils. Ja s'ha acabat. Perdona el que m'has fet fer, Max. Era la meva amiga. I estava morta. I espero que el Iago es podreixi a la presó per sempre. Tenim taula reservada a les 9. Tinc ganes de fer un sopar romàntic. Escolta, jo havia pensat fer unes truitetes i anar a dormir d'hora. Escolta, al final pensaré que t'has afartat de mi. Només estic cansada. L'altre dia em vas donar carbasses. I et vaig dir que havia quedat amb el Max. I que em trucaries. És que se'ns va fer tard i em va fer por despertar-te. Doncs em vaig passar tota la nit somiant amb tu. Escolta, ara que has fet les paus amb el Max, espero que no em tornaràs a deixar plantat. El Max i jo ens hem tornat a barallar. Què ha passat? Tenia raó. El Max i el Iago encara estan junts. T'ho ha dit ell? No li importa el que hagi fet. Estima i vol estar al seu costat, passi el que passi.
I del robatori? No, d'això no en sap res. Estàs segura? Sí, el Max em diu la veritat. Ell no n'estava al corrent. El penjoll era on vas dir. I la tomba? Ho vam tornar a deixar tot com estava. Sóc un desgraciat. Havia de poder ser ma mare fins i tot un cop morta. Ara ja està. El Radovan ja té el que volia. I ara ens deixarà tranquils. Sempre que ningú no en sàpiga res. Max, et juro que si algun dia surto d'aquí no pararé fins a trobar-lo. Iago, no siguis imbècil. El que importa és que ara ja s'ha acabat tot. I què passa amb la Clara? Encara està amb aquell poli, no? Max, com sabem que no xerrarà? La Clara em va ajudar a recuperar el penjoll. No devia ser fàcil per ella. M'alegro que torneu a estar bé vosaltres dos. No, Iago. La Clara no em pot perdonar que estigui amb tu. El Max m'ha tingut enganyada tot aquest temps i això no li perdono. Potser s'hi repensa. Doncs serà un fot el que faci. El Iago és a la presó. Però no per sempre. La setmana que ve tenen la vista per la condicional. Però no tenen per què donar-li. I tard o d'hora el Max se'n cansarà i s'oblidarà d'ell. Ei, guapa. He pensat que gairebé et perdo per culpa seva. Encara sóc aquí. No vull que ens tornem a separar mai més. Això no passarà. Vull estar amb tu, Sergi. T'estimo. Jo també. No penso deixar que res s'interposi entre nosaltres. Ni el Max ni ningú. Mai més. Max, la teva mare té raó. No ho diguis, això. Només t'he portat problemes. Has intentat fer les coses bé. I una merda, Max. Si hagués fet les coses bé, ara no estaria aquí tancat. I ma mare no seria morta. Les mans. Iago, tot sortirà bé. Ja ho veuràs. I jo et vindré a veure cada dia. Max, no vull que tornis més. Què? Ja ho has sentit. Max, t'ho vaig dir. Fes la teva. Max, torna a la universitat. Acaba els estudis. Tu tens un futur. I no deixaré que ho engeguis tota la merda per culpa meva. He arribat fins aquí. He fet tot el que m'has demanat. No em diguis que ara no torni. Max, Et vindré a veure cada dia. em cauran una pila d'anys. És igual, Iago. T'estaré esperant fins que surtis. Per què, Max? Per què ho fas? Perquè ets l'única persona que m'importa. T'estimo. I no deixaré que ningú em separi de tu.